Molt bona tarda a tots i a totes i benvinguts a aquesta conferència sobre neuroeducació organitzada per la Fundació Pere Tarrés i que és la primera des de 2019 que organitza aquí a Tarragona abans de l'esclat de la pandèmia. Abans de tot, agrair a la Fundació que m'hagi convidat a moderar aquest acte. La veritat és que dona gust veure una sala d'actes tan plena, vol dir que la temàtica i també el ponent d'aquesta conferència tenen interès i per tant no demorarem més al seu inici. Abans de tot presento les dues persones que m'acompanyen a aquesta taula, el director general de la Fundació Pere Tarrés, Josep Oriol Pujol. Bona tarda, senyor Pujol. I el doctor, professor, investigador, expert en neuroeducació i director de la càtedra en aquesta matèria que té la Universitat de Barcelona, EduFirst, el senyor David Bueno. Bona tarda, senyor Bueno. El títol d'aquesta conferència és, com saben, el paper del cervell en els processos educatius i s'emmarca en la feina que la Fundació Pere Tarrés fa per promoure l'educació en el lleure d'infants i joves, que ara ens explicarà el seu director, que ja ha presentat abans, el senyor Josep Oriol Pujol. Senyor Pujol, sense més preàmbuls, li dono la paraula. Gràcies. Bona tarda a totes i si hi ha algun, doncs també saludem. Una gran satisfacció. Podeu fer el que vulgueu. Doncs us sentiu més còmodes i això doncs ve de gust de dir, no? Parafrasejant com va començar les seves classes a la Universitat de Salamanca, Fray Luis de León, alguns deveu ser professors de llengua i literatura, i segles més tard, Miguel de Unamuno, penso que ens podem saludar amb aquella expressió de decíamos ayer, no? Perquè fa 3 anys que no ens ha estat permès doncs, compartir una estona d'aquestes característiques, i penso doncs, que l'èxit de la trobada d'avui doncs, vol dir que com a mínim és interessant i passarem una estona en la que aprendrem forces coses i d'una manera agradable. Com els presents i les presents bé sabeu, la Fundació procura oferir cada curs una conferència adreçada als professionals de l'educació amb la voluntat de ser-vos útils amb els continguts que puguem presentar, no? Aquestes van a càrrec de persones de reconeguda trajectòria, doncs com avui el doctor David Bueno. El temps de pandèmia, a més de tenir-nos aclaparats i sobreocupats, ha impossibilitat mantenir aquest compromís presencial en Tarragona, cosa que ens ha sigut greu i per això avui tornem amb il·lusió, amb ganes de retrobar-nos amb tots vosaltres, mestres, professors, professores, educadors, educadores, que sabem que gaudireu doncs, de l'oportunitat d'escoltar de primera mà en presencial sense l'online, no? Conferenciants o una persona doncs, que té força a dir-nos. L'any vinent farà 20 anys que la Fundació va obrir la delegació a Tarragona per vertebrar tota l'activitat educativa i social que ja fèiem o que ja estàvem desenvolupant en aquestes comarques. Des de llavors hem anat ampliant els projectes, aportant la nostra experiència i coneixement en l'educació en el lleure i l'acció social i aprenent del contacte amb les escoles, amb serveis de tot tipus i sobretot amb els educants. Actualment, més de 5.000 persones, especialment nens i nenes, però també joves, família, gent gran, persones amb discapacitats o nouvinguts, participen en els nostres programes en aquestes comarques, acompanyats per un equip d'uns 500 educadors, alguns que també ens heu volgut acompanyar avui en aquesta conferència. És un gra de sorra més a la contribució que com a fundació intentem fer vers els infants, cap als educadors i educadores de menjadors escolars, de centres socioeducatius, d'escoles bressol, de programes de reforç escolars, de punts d'informació juvenil, casals de gent gran, casals d'estiu, acabo, convivències escolars, colònies de vacances, aquestes colònies socials a les que tenim molta infància vulnerable durant el mes d'agost que prové d'alguns dels programes i escoles en els que esteu vosaltres i que afavoreix gairebé uns 5.000 nens i nenes que no podrien participar d'altra manera en l'oportunitat de colònies o de casals d'estiu.
I ho fem perquè estem convençuts de que l'educació en el lleure té un impacte rellevant en les competències acadèmiques, però sobretot en el desenvolupament emocional i social dels infants. Però quan entrem ja en aquestes consideracions com competències, creixement, desenvolupament, penso que ens en il·lustrarà molt millor el doctor David Bueno. Estem expectants per escoltar-lo, com segurament ho esteu tots vosaltres, i les persones que no han pogut venir perquè la sala no ens donava permès, tot i que a darrera hora ha quedat algun espai buit. Gràcies per acompanyar-nos aquesta tarda de primavera, per saber-vos còmplices amb la voluntat de millorar el nostre món molt malmès, a través fonamentalment de l'educació i la intervenció social, i disposeu-vos a gaudir d'una exposició que ben segur serà profunda i amena. Moltes gràcies. Coneguda la interessant i important, diria jo, feina de la Fundació Pere Tarrés a Catalunya i a Tarragona en particular, passo a presentar-vos a qui hem vingut a escoltar avui, no? El nostre conferenciant, el senyor David Bueno, que com us heu enumerat anteriorment, és professor, és investigador, és doctor en biologia, especialista en neuroeducació i sobretot un gran divulgador, diria jo. Ha publicat 20 llibres, perquè us fa una idea, tant d'assaig com de divulgació i alguns de text. El darrer d'aquest mateix any, si no m'equivoco, es titula El cervell de l'adolescent i explica com viuen els joves una etapa tan important i de vegades doncs, conflictiva de la vida. I guia a pares, a famílies, a educadors, a tot el seu entorn per poder acompanyar-los en aquesta etapa tan important, com deia, de les seves vides. No? David Bueno col·labora habitualment en diversos mitjans de comunicació, ha guanyat el Premi Europeu de Divulgació Científica i Estudi General l'any 2010 i el Premi Magisteri per la seva contribució a la neuroeducació el 2018. Us deia abans que és el director de la Càtedra de Neuroeducació de la Universitat de Barcelona, EduFers, i conversant minuts abans ens coneixíem aquí i preguntant-li sobre si existeixen moltes càtedres de neuroeducació a Espanya o al món, em comentava que és la primera i única, no? Vull dir que crec que tenim un luxe, que tenim aquí el director d'aquesta càtedra d'un àmbit científic tan important com pot ser la neuroeducació. Sense més preàmbuls, li dono la paraula. Gràcies, senyor Bueno. Doncs moltes gràcies, se sent bé? Sí, no? Doncs moltes gràcies per haver-me convidat, per haver organitzat un acte així, per haver-me convidat per la presentació. Jo quan veig una sala tan plena com aquesta, després dels dos anys i llargs que hem viscut, és quan més t'adones que som una espècie social, que ens encanta estar amb altres persones, que ens encanta veure'ns la cara, la que ha deixat de ser obligació a portar la mascareta. Molts ja ens l'hem tret rapidíssimament, no? Senyal que ens agrada mostrar-nos i veure la cara de les altres persones. Jo no us parlaré massa d'aquest aspecte, és un altre aspecte que dona molt, eh? Vaig fer un informe ara farà un any per la UNESCO parlant precisament sobre els efectes que els confinaments estaven tenint amb adolescents i joves, i és un tema importantíssim. Ho sabeu també com jo, s'han disparat, per exemple, els casos d'angoixa, ansietat, de depressió, autolesions, tentatives de suïcidi entre adolescents i joves degut a la manca de socialització que ha imposat la pandèmia. No us parlaré d'això, jo us parlaré sobre aspectes molt generals sobre com aprèn el cervell, sobre com tot allò que aprenem acaba també configurant el nostre cervell, una mica per entendre què està passant aquí dins en qualsevol procés educatiu. És un aspecte aquest de la neuroeducació, la neurociència educativa. En anglès la paraula que es fa servir també és molt interessant, en diuen brain, mind and education, cervell, ment i educació, vale? Perquè inclou tots els aspectes, el cervell, la part biològica, la ment, que és la part més psicològica, i l'educació, la part més pedagògica. Perquè precisament el que estem aportant des d'aquesta perspectiva més neurocientífica no és
no és una nova pedagogia. I és una cosa que a mi m'agrada deixar molt clar sempre de bon començament. La neuroeducació no és una nova pedagogia, no ho pot ser encara que volgués, tampoc no volem que ho sigui, eh? És aportar unes dades complementàries a les que ja es tenen en pedagogia, aportant-hi també visions des de la sociologia, des de la psicologia, per continuar creixent dins del món de l'educació, per entendre una mica més com ens funciona el cervell, com funciona el cervell dels alumnes, per continuar optimitzant les nostres estratègies. I m'agrada molt dir que no estem aportant res nou, de ser que fa una mica de vergonya de tenir una càtedra, la primera, única, i no portem res nou, perquè el que portem és potser encara més important que portar coses noves, però portem un fonament diferent a tot allò que ja estem fent. Per tant, és agafar consciència de que el camí que estem portant és el camí correcte i que el que ens cal, si un cas, és aprofundir-lo i no anar enrere. La llei del pèndol, anem endavant, anem enrere, doncs no anem enrere, podem anar del mig cap endavant, però no hem d'anar mai del mig cap endarrere, perquè ja sabem, i ara sabem amb mecanismes biològics per què no funciona. De fet, un dels aspectes més, per mi, més, bueno, que més em sobta de tot aquest camp és que recolza el que els grans pedagogs de finals del segle XIX, principis del segle XX ja deien. De fet, Catalunya és terra de grans pedagogs, Rosa Sensat, Ferrer i Guàrdia, ja parlaven de l'escola fora, ja parlaven d'una escola vivencial, d'un treball en grup, d'un treball col·laboratiu. Doncs ara entenem, i ja veurem alguns exemples en seguida, entenem per què tot això afavoreix la construcció del cervell. I altres aspectes que encara són més antics i tot, perquè d'això, d'aquests pedagogs en diem la pedagogia moderna, però que és una mica ridícula, perquè porten més de 100 anys, no? Per tant, ja no és ben bé moderna, no? Però si en diem moderna és perquè encara no l'hem aplicat bé, o no l'hem aplicat completament, però encara podem anar més enrere. Sabeu quin era el pla educatiu d'Aristòtil? Estic parlant de la Grècia clàssica, eh? Era fins als 8 o 9 anys treballar la música, l'art i l'esport, la psicomotricitat, per dotar els nens, en aquella època no imaginaven els nens a l'escola, no? I només els nens de les famílies riques, tal com era la Grècia clàssica, no? Dotar-los d'unes capacitats suficients per introduir la filosofia, la dialèctica, la lògica, a partir d'aquesta edat. Vale? Doncs bé, una de les coses que s'han demostrat amb neurociència és que justament la música, l'art i el coneixement del propi cos, la psicomotricitat, són els elements que incrementen més la plasticitat neuronal, la capacitat del cervell de fer connexions noves per adquirir coneixements durant la infantesa, com a mínim fins a mitjans de la primària, que són justament els 8 o 9 anys. Vale? El que està dient és que no és que no s'hagin de fer mates i llengües i coneixement del medi, és que s'han de fer a través dels recursos artístics, musicals i del propi cos de psicomotricitat, que és la millor manera d'activar el cervell en aquestes edats. Bé, això que encara no es fa, els currículums encara no ho preveuen d'aquesta manera, però que Aristòtil ja deia intuïtivament, doncs estem demostrant que realment és la millor manera per aconseguir després persones capaces de continuar adquirint coneixement, d'empoderar-se d'elles mateixes. Bé, això era una breu, bueno, breu m'he allargat una mica, una breu introducció per parlar sobre aquest tema, el paper del cervell en els processos educatius. Parlem del cervell, ja que anem a parlar d'aquest òrgan biològic. El cervell és un òrgan biològic que ja coneixeu, que el tenim dins el crani. Està format per uns 86.000 milions de neurones, que són moltíssimes cèl·lules i moltes més que les acompanyen. Les cèl·lules que ens donen la vida mental, tot aquest conjunt de facultats intel·lectuals i de funcions psíquiques són les neurones. Però hi ha moltes més cèl·lules que serveixen per alimentar-les, per netejar el cervell, el sistema immunitari propi del cervell. Són cèl·lules imprescindibles però que no generen vida mental. Les neurones en tenim, de mitjana, uns 86.000 milions. Però el nombre no és especialment important.
Tenir-ne 10.000 milions més no implica cap capacitat extraordinària, cap ni una. Tenir-ne 10.000 milions menys no implica cap mancança significativa, cap ni una. Perquè la vida mental no sorgeix de neurones individuals, sinó que sorgeix de les connexions que fan les neurones entre elles. La vida mental és relacional, com una societat humana. Una persona sola no faria res, en conjunt podem fer moltíssimes coses. Doncs el cervell funciona exactament de la mateixa manera. L'important són aquestes connexions. De mitjana també es calcula que un cervell humà adult, vale, perquè es van fent durant la vida, un cervell humà adult té al voltant de 200 bilions amb B, vol dir 200 milions de milions, de connexions. Però un cervell cultivat, un cervell estimulat, mai sobreestimulat. La sobreestimulació fàcilment porta cap a l'estrès. El cervell viu una sobreestimulació com m'estan oferint més del que jo puc captar. Què passa amb aquesta diferència? Si aquestes persones que m'estan oferint més són les persones en qui jo confio, pares, mestres, i m'estan oferint coses que jo no puc assimilar, això és una amenaça. Què passarà amb tot això? I la forma que té el nostre cos de respondre a les amenaces és generant estats d'estrès. L'estrès el que fa és aportar més energia als músculs per poder fugir de l'amenaça o poder-nos barallar i defensar-nos d'aquesta amenaça, i això treu energia del cervell. Per tant, dificulta els processos d'aprenentatge. Recapitulo. 200 bilions de connexions, però un cervell cultivat, convenientment estimulat. Vulgui dir el que vulgui dir això. Cada persona és diferent. Hi ha alumnes que només mirar-nos els ja se'ns estressen, ja els estem sobreestimulant, i n'hi ha que els podem estar allà donant coses i coses i fent, i com més fan, més contents estan. Vale? Per tant, no hi ha una norma, eh? Per això dic convenientment estimulats, vulgui dir el que vulgui dir això. Un cervell actiu, un cervell que toca un instrument musical o que escolta música, que fa esport, que juga, que es diverteix molt, que discuteix. Discutir té dos significats principals, un és barallar-se i no em refereixo a què, l'altre és raonar argumentalment. Un cervell que raona, que argumenta, que està actiu, en definitiva, pot arribar a tenir fins a 1.000 bilions de connexions. Això 5 vegades més. I aquí és on hi ha les grans diferències. Si la vida mental sorgeix de les connexions, com més connexions tinguem, més, i ara la paraula que diré és molt important, més possibilitats de riquesa de vida mental. Possibilitats, que no vol dir certesa, perquè això és una cara de la moneda. Com més connexions, en principi millor, però falta la segona cara, i és en quin estat emocional hem adquirit aquestes connexions. Perquè els estats emocionals també generen connectivitat nova dins del cervell. No és el mateix adquirir uns coneixements, viure unes experiències amb por, que amb alegria. Viure-les fins i tot amb fàstic o amb sorpresa. Tot això queda fixat al cervell. I seran unes connexions que utilitzarem espontàniament perquè ens generaran sensacions recompensants, o seran connexions que no voldrem utilitzar perquè ens generaran sensacions incòmodes, com pot ser la por o com pot ser fins i tot el fàstic o la ira. Vale? Per tant, donar experiències és bo, per descomptat, és imprescindible, però on cal posar-me el focus més important és en quin estat emocional nosaltres transmetem aquests coneixements, aquestes experiències als nostres alumnes. Perquè això és el que marcarà la diferència clara entre que vulguin utilitzar totes aquestes experiències i coneixements o que no els vulguin utilitzar. Després tornaré a aquest aspecte emocional. Continuem parlant del cervell. Deia que el cervell, a través de les experiències, pot fer connexions noves. De fet, la manera que té el nostre cervell d'emmagatzemar coneixements, d'emmagatzemar experiències, és fent connexions noves. Cada coneixement que adquirim, cada experiència que vivim, cap algun motiu mereixen ser recordats, els recordem
perquè generen un patró de connexions. Quan evoquem un record, el que fa el cervell és activar aquelles connexions que mantenen, que sustenten aquell coneixement. O el que és més habitual, quan estem utilitzant algun tipus d'habilitat o de coneixement, normalment sense donar-nos en compte, el que fa el cervell és anar activant i desactivant dinàmicament aquestes xarxes perquè puguem funcionar. Per exemple, quan caminem, no estem pensant constantment: aixeco la cama esquerra, la porto endavant, la poso a terra, ara aixeco la cama dreta... No ho anem pensant. El cervell està guiant tot aquest procés. Va connectant i desconnectant les connexions que necessitem per caminar sense ensopegar massa sovint, i no ens n'adonem. El cervell té unes zones de control que permeten, de manera preconscient, fer qualsevol tipus d'activitat. El cervell va acumulant connexions. Ho té molt fàcil, perquè és la seva feina, acumular connexions per adquirir coneixements, experiències noves. I ho té raonablement difícil per desfer les connexions que ja ha fet. Això genera una controvèrsia que és molt interessant. D'una banda, aquesta és la base dels aprenentatges en espiral, dels currículums en espiral, que són els que estan de molt, els que utilitzem. Cada 2 o 3 anys repetim uns mateixos coneixements, uns mateixos continguts, ampliant-los, aprofundint-los, perquè els alumnes ja són més grans. Clar, si el cervell no funcionés d'aquesta manera, cada vegada que repetíssim uns coneixements, seria una connexió nova, unes connexions noves, desconnectades de les altres. El fet que anem acumulant connexions, el que fa és que quan adquirim un coneixement sobre temes que ja sabíem, el que fa el cervell és incorporar les connexions a les prèvies per anar creixent en coneixement. Per això podem relacionar els continguts de la nostra ment durant tota la nostra vida. Això té molts avantatges. Permet, en qualsevol moment que vulguem, incorporar coneixements nous. Si no funcionés així, un cop s'ha passat l'etapa d'estudiar història, ja només estudiaríem història, per dir alguna cosa, En qualsevol moment, sempre podem incorporar coneixements nous que hibridaran amb els antics. I té un problema, que és que, ho deia, li costa molt desfer-se de les connexions antigues. Si en algun moment de la nostra vida hem fet un aprenentatge, nosaltres en diem en biologia desadaptatiu, que després topa amb el nostre entorn, que pot ser fins i tot lesiu per un mateix o pel nostre entorn, un aprenentatge incorrecte, erroni, no el podem esborrar. Continuarà allà. Qualsevol aprenentatge nou que tingui relació amb aquest hibridarà amb ell. Clar, a la llarga, després d'anar acumulant moltes connexions correctes, en percentatge, el nombre de connexions desadaptatives, incorrectes, cada vegada serà menor. I això és la base de reconduir qualsevol actitud que no sigui prou correcta, prou òptima. De fet, la reconducció d'actituds, per exemple, en psicologia, el que es basa a nivell neuronal és en això. És anar incorporant connexions noves perquè les antigues, que no acabaven de funcionar prou bé pel motiu que fos, vagin quedant disminuïdes en percentatge i al final el comportament sigui el que nosaltres volíem. Però continuaran allà. Per tant, vol dir que mai seran al 100% com nosaltres volíem, perquè sempre hi haurà un petit pòsit, un petit residu d'allò que havia sigut abans. I amb un petit problema, que és que en situacions d'estrès, el cervell tendeix a utilitzar els primers aprenentatges que va fer, perquè estan més arrelats, encara que no siguin els correctes, que no pas els últims. Un motiu per evitar sempre l'estrès. Per evitar generar estrès en els nostres alumnes, generar-nos estrès a nosaltres mateixos. L'estrès el que fa és que utilitzem allò previ. I això passa moltes vegades. Segur que els que us dediqueu tots a vosaltres a l'educació, ja ho sé, però amb un examen és fàcil de veure-ho. Tu fas una sèrie d'exercicis de coneixements previs i veus que hi ha alumnes que tenen coneixements previs incorrectes. Tu els expliques bé, fas una sèrie d'exercicis i veus que han après allò que tu volies. Arriba el dia de l'examen i els hi preguntes. Els exàmens sempre són un motiu d'estrès.
i t'ho tornen a posar malament. I tu dius, a veure, no ho entenc. No ho sabien bé de bon inici, vale. Jo els he explicat molt bé. Ells van demostrar amb una sèrie d'exercicis que ja ho han après. I arriba el dia de l'examen i ho tornen a posar malament, perquè el seu cervell sota estrès ha utilitzat els coneixements previs, encara que no fossin els immortals. En menor o major grau, això ho podem veure amb molts alumnes o amb tots, o ho podem veure nosaltres mateixos, recordem els exàmens de quan anàvem a la universitat o quan fèiem batxillerat o el que fos. Segur que més d'un cop després deies, però que m'he contestat això, si sé que no és el més correcte. Però en aquell moment t'ho va semblar, perquè el cervell va jugar una mala passada, va utilitzar els coneixements previs. Per tant, alerta sempre a aquests estats emocionals. Un infant que ha viscut els primers anys de la seva vida en una situació, per exemple, d'amenaça, amb assetjament, amb agressions fins i tot, tot això li està generant una sèrie de connexions neuronals que quedarà dins del seu cervell. Que després és reconduïble, esclar que sí, però sempre quedarà un pòsit. I per tant, sempre en algun moment pot tornar a sortir una part d'allò que havia tingut i que potser ni tan sols ell sap que té, perquè només tenim records conscients a partir dels més o menys 3 anys. Tot el que ha passat abans ha deixat la seva empremta al cervell, però no en som conscients. No en som conscients perquè el cervell es va construint amb el temps, seguint un determinat patró de creixement. No a totes les edats passen les mateixes coses dins del cervell. Hi ha uns programes genètics que van guiant més o menys perquè aquest creixement sigui tan harmònic com sigui possible. Hi ha 5 grans etapes. Aquí només n'he posat 3. La primera, que aquí no hi és l'etapa fetal. Unes 6 setmanes abans del naixement, considerant un naixement a termini, de 9 mesos, una gestació, no un naixement de 9 mesos, una gestació de 9 mesos, vale? Bueno, si un naixement d'unes quantes hores ja poden ser dolorosos, imagineu-vos un naixement que duri 9 mesos, no? Bueno, no, una gestació de 9 mesos, vale? Doncs, a les últimes 6 setmanes, el fetus ja comença a adquirir coneixements de l'exterior, vol dir connexions neuronals, a partir de les vivències de la seva mare. Bàsicament de les vivències emocionals de la seva mare. S'ha vist que les mares gestants que se senten acompanyades, acollides, protegides, no sobreprotegides, sinó acompanyades, estimades, valorades pel seu entorn, això genera una producció superior d'una neurohormona, l'oxitocina, que fa moltes coses, però una de les que fa és activar les zones de socialització del cervell. Com que el fetus rep hormones de la mare a través del cordó umbilical, li activen les xarxes neuronals de socialització. I la més important és la de gestió emocional. Per socialitzar hem de gestionar les nostres emocions, no podem fer qualsevol cosa en qualsevol lloc perquè no socialitzaríem prou bé. Doncs bé, aquesta activació que fa el cervell del fetus, com que ho activa, fa que faci més connexions. Són fetus, són persones, que quan neixin ja tindran unes quantes connexions més a la zona de gestió emocional. I sortiran amb un cert avantatge respecte a gestió emocional en comparació amb aquells fetus que han viscut la gestació amb mares que se sentien rebutjades, potser fins i tot a vegades humiliades, maltractades pel seu entorn. I això ja ve de naixement. No és genètic, però ja neixen amb petites diferències. Aquesta és la primera etapa que no he posat aquí. L'última tampoc no l'he posat. Som els adults. Som els més avorrits. Des del punt de vista científic, ja vull dir, som els més avorrits perquè és quan canvien menys coses, no? Les 3 etapes on sí els tenim a fora, que els podem veure i que són més interessants des del punt de vista de la neurociència educativa, no? La primera és dels 0 als 3 anys. El cervell aquí prioritza aquelles connexions per integrar, connexions que li permeten integrar l'ambient social on viu. És l'etapa d'adaptar el seu comportament a l'ambient social on es viu per sobreviure.
Ja sé que la paraula sobreviure queda una mica a vegades estranya parlant de persones, però biològicament funciona d'aquesta manera. Ens hem d'adaptar per sobreviure a l'entorn on vivim. Vale? Doncs aquesta adaptació bàsica, primordial, es fa els primers 3 anys de vida. S'ha vist també, per exemple, que els infants en aquesta edat viuen en un ambient d'alta conflictivitat, el tipus de connexions neuronals que es fan a tota la zona de gestió emocional i de reflexivitat, ho tenim aquí davant, s'anomena escorça prefrontal, està just darrere del nostre front, doncs el tipus de connectivitat que es forma és lleugerament diferent als infants que han viscut en un entorn de relativa estabilitat. I això els fa ser més impulsius i, per oposició, menys reflexius. Biològicament té molt sentit. I biològicament no podem dir si és bo o dolent. Després, en la societat on vivim, li donem una valoració. Però biològicament ha de ser així. Si un infant neix en un entorn d'alta conflictivitat, vol dir que les amenaces sovintegen. I com em protegeixo d'una amenaça per sobreviure? Pensant, reflexionant, no arribaria a temps. Si jo veig una amenaça i em poso a pensar, ui, què és? Què pot passar? Què he de fer? Ja he rebut? He de respondre impulsivament, sense pensar. Bueno, el cervell s'ha adaptat per això. Però això després els va arrossegant. És aquest pòsit que deia. Moltes vegades ens podem trobar amb alumnes, amb nois i noies, adolescents, amb una altíssima impulsivitat, i penses, què està passant? Si el seu entorn doncs és raonablement estable, és... I moltes vegades no desconeixem completament com va ser la seva infantesa, no tenim una referència o no podem saber-ho moltes vegades què els va passar en aquesta edat o què es van trobar, no? Bé, a partir d'aquí comença una segona etapa entre els 4 i els 11 anys en què el cervell prioritza ja connexions entre la part superficial del cervell, aquesta més social, i parts profundes on hi ha tota la part de gestió de la memòria, bueno, és l'etapa de les competències bàsiques, les destreses acadèmiques, lògico-matemàtica, lectoescriptura, la memòria. La memòria és important, però la memòria per ella mateixa. És irrellevant recordar la llista dels reis gots o la llista dels reis dels rius de la península Ibèrica. És treballar la memòria com una eina, com una estratègia. I després ja es farà servir per allò que calgui. Vale? Podem estudiar. Tarragona té equip de futbol? És que no m'agrada el futbol. Doncs és estudiar, perdoneu, M'agrada dir el Barça, però millor. Si es motiva més a estudiar, és que no m'agrada el futbol i desconeixis aquí. Si es motiva més a estudiar els jugadors del Nàstic, doncs ja està bé. És la memòria per ella mateixa, després ja l'aplicaran allò que faci falta. I l'última etapa d'aquestes és l'adolescència. Bueno, és el moment en què el cervell madura, fa una transició, és una autèntica metamorfosi cerebral entre la infantesa i la joventut i l'edat adulta. És l'època en què madura la reflexivitat, en què madura doncs, tota la part de raonament, de lògica. És una etapa curiosa, perquè estic dient que madura la reflexivitat i moltes vegades són més irreflexius que mai en la seva vida. Vale? Per què passa això? Doncs això passa per la configuració curiosa que té el cervell. Què passa a l'adolescència? Bueno, hi ha 3 àrees del cervell que ens expliquen què li passa a un adolescent. Que això no vol dir que haguem de justificar tots els seus comportaments i actituds, però com a mínim entendre per què està passant. Quines són aquestes 3 àrees? Una és l'amígdala. L'amígdala cerebral és una zona molt profunda. És l'encarregada de generar les emocions. La por, la ira, el fàstic, l'alegria, la sorpresa, respostes impulsives davant de situacions que requereixin una resposta ràpida. L'amígdala es torna hiperreactiva. Vol dir que reaccionen amb molta més rapidesa i amb molta més intensitat de manera emocional. Quan són aquells dels i baixos, ara riuen, ara ploren, ara estan tristos, ara no sé què, ni ells saben per què. A veure, ens pot molestar els adults, però biològicament té molt sentit. Per primer cop s'estan enfrontant a situacions d'adult,
sense l'experiència d'haver sigut mai adults. Clar, si no tinc experiència, com sé que una situació determinada pot ser una amenaça o pot ser una oportunitat? No ho sé, perquè em falta l'experiència. Quan no ho sabem i hi ha una situació canviant, aquesta és la funció de les emocions. Poder-nos prevenir de les amenaces, protegir-nos de les amenaces o aprofitar les oportunitats. Per tant, hem de tenir les emocions a flor de pell. És un mecanisme de supervivència, encara que ens pugui molestar. Clar, quan hi ha molts desequilibris, aquí hem de veure si està passant alguna cosa més. Però els desequilibris raonables hi han de ser. Vale? Segona zona implicada en tots aquests canvis. L'escorça prefrontal. És la zona que està implicada en planificació, reflexivitat, presa de decisions racionals i gestió emocional. És la zona que canvia més l'adolescència. Aquí sí que perd connexions, aquí sí que està perdent connexions, per això l'adolescència és una segona oportunitat, perd les connexions que mantenien els comportaments infantils. Per tant, és una bona oportunitat per si hi ha algun aspecte infantil a canviar, fer-ho aquí, perquè està eliminant connexions d'infantesa, per incorporar connexions que li permetin funcionar després com un adult. Aquests canvis, aquestes pèrdues de connexions i guanys de connexions, fan que aquesta zona del cervell perdi temporalment eficiència de funcionament. No és que no puguin reflexionar, és que els costa més fer-ho. No és que no puguin planificar, és que els costa més fer-ho. No és que no puguin ajustar, gestionar les seves emocions, és que els costa més fer-ho. I a vegades els adults no ho entenem. Tan aviat tractem els adolescents i les adolescents com si encara fossin criatures, i no ho són. I tan aviat els exigim que prenguin decisions d'adult, i no ho són encara. Quan els exigim que planifiquin el seu futur amb 16 o 17 anys i tu a què et dedicaràs a la universitat i què vols fer durant els propers 4 anys de la teva vida, perquè pensa que després això et condicionarà quines feines trobaràs, quin pla de vida t'has fet. Si moltes vegades no saben ni quin pla faran aquella nit. Vale? Bueno, no vol dir que no els hi puguem plantejar, és clar que els hi hem de plantejar, perquè tota la part de planificació, de reflexivitat, madura quan l'utilitzem, que és quan fa connexions noves. Per tant, els hem de generar ambients on ells puguin planificar, on ells puguin reflexionar. Els hem d'ajudar a que es generin bones preguntes. No respondre a les seves preguntes, sinó que es generin bones preguntes que ells mateixos puguin respondre, perquè totes aquestes zones del cervell puguin madurar. El que no podem fer o no és convenient fer és exigir-los que prenguin decisions ja per temes que els abasten tant endavant que no poden. Que no poden perquè no tenen prou eficiència de funcionament. Ja tenim dos elements, eh? Emocions hiperreactives i menys capacitat per gestionar-les i per reflexionar. Ah, per cert, quan estem estressats, aquesta zona del cervell encara perd més eficiència de funcionament. Per tant, quan un alumne, quan un fill o una filla, fa una animalada molt grossa, adolescents, i en aquell moment els estem ja amonestant i pensa i reflexiona, si encara incrementem més el seu nivell d'estrès, encara reflexionaran menys. Aquí hem de ser molt conscients i saber quan hem de fer un pas enrere i esperar el millor moment, vol dir el moment amb menys estrès, per fer-los reflexionar sobre allò que han fet que pensem que no era correcte. Perquè si els exigim reflexió en el moment d'estrès, no només no reflexionar, sinó que ens engegaran a passeig. Vale, per tant, és millor esperar, empassar-nos el nostre orgull, esperar, i quan sigui el moment, abordar-los. Perquè aleshores aquesta zona del cervell, que ja no funciona de manera òptima, com a mínim, serà tan òptima com sigui possible per la seva edat. I l'última zona s'anomena estriat. És la zona que ens permet sentir recompensa per aquelles coses que fem, sentir benestar, sentir sensacions de plaer, anticipar recompenses per actituds que estem fent ara. I els adolescents comencen a descobrir
que hi ha actituds d'adult, activitats d'adult, que els generen sensacions recompensants, però no saben quines són, perquè no han sigut mai adults i han d'assajar. Assaig, error, assaig, error, assaig, error, molts errors, de tant en tant algun encert, per descobrir qui volen ser ells quan siguin adults. Això implica experimentar, implica innovar, implica trencar límits. Vol dir que els adolescents necessiten límits, bàsicament límits de comportament social, però els necessiten per poder-los trencar, perquè ells el que busquen és veure què hi ha més enllà d'aquests límits. I aquí tampoc no hi ha normes. Quins límits? Depèn. Depèn de la societat, depèn del context, depèn de cada persona. Hi ha adolescents molt llançats que potser els hem de lligar una mica més curt perquè no prenen mal, i hi ha adolescents tímids i introvertits que el primer dia que se salten un límit gairebé els hem de felicitar i aplaudir perquè és bo que se'n saltin algun altre, simplement per maduresa, perquè maduri el seu sentit. Ara combinem les tres coses, ganes d'experimentar i per reactivitat emocional i poca capacitat per gestionar tot això. És un adolescent. Mentre es mantingui sota control, és el que ha de ser. Les alarmes han de saltar quan no hi ha possibilitat de reflexionar, perquè potser l'estrès sempre és massa alt, doncs busquem l'origen d'aquest estrès per baixar-lo, quan aquesta cerca de novetats les pot experimentar, per exemple, amb drogues. Aquí és un moment on hem de ràpidament tallar-ho, perquè són dinàmiques que quan s'hi entra, com més s'hi ha entrat, més difícil és sortir-ne. Clar, arribats a aquest punt, hi ha un aspecte, una pregunta retòrica, que penso que és interessant perquè ens donen unes quantes idees sobre com aprèn el cervell. El fet d'aprendre, d'adquirir coneixements nous, és una construcció cultural. És una cosa que ens hem inventat com a espècie biològica perquè ens resulta útil. I per això tenim un sistema educatiu bastant barroc, on hi ha una educació infantil, una primària, una secundària, un batxillerat, formacions professionals, la universitat, màsters, postgraus i jo que sé quantes coses més. O aprendre és un instint biològic bàsic. La diferència és important. Si aprendre és una construcció cultural, vol dir que hem de dedicar molts esforços a explicar als nostres alumnes com han d'aprendre, perquè per si mateixos no en sabran. Si és un instint biològic bàsic, vol dir que som nosaltres els que hem d'entendre a què obeeix aquest instint per aprofitar-lo les nostres aules. La resposta és clara, està en negreta. Aprendre és un instint. Una altra cosa és què aprenem. Aquest què aprenem sí que té grans components culturals, depèn d'un context històric, social, tecnològic, d'uns currículums, que ara ens estan canviant, ¿vale? Però el fet d'adquirir coneixements és un instint. Com ho sabem que és un instint? Us faré dues línies argumentals diferents per demostrar-ho, que ens donen idees sobre com podem nosaltres afavorir-lo. Primera línia argumental, és un instint perquè no el podem evitar mai. No podem evitar aprendre. Cada dia, per simple fet de llevar-nos al matí, parlar amb les persones amb qui hem dit convivim, sortir al carrer, estar amb companys, estar amb alumnes, a llegir un llibre, mirar la tele, cada dia aprenem coses noves. És que és més, si jo un dia em llevo al matí i penso, mira, saps què? Porto més de 50 anys, no diré pas més, porto més de 50 anys aprenent coses noves cada dia. Avui em declaro en vaga d'aprenentatge. Avui em nego a aprendre res nou. No ho aconseguiré. És més, si jo estic pendent de no aprendre, això que he sentit, no ho vull aprendre, això que no ho vull, ho aprendré millor. No, ho aprendré millor, perquè estaré activant mecanismes de metacognició. És la capacitat que té el cervell de pensar sobre els propis pensaments i sobre els mateixos processos de pensament. Com que estaré activant tot això, estaré fent més connexions per no recordar allò que doncs ho recordaré millor. Tindré més connexions dins del cervell. Però és una estratègia que hem d'utilitzar a les aules. Pensar sobre allò que estan aprenent no és només aprendre, és unes rivoltes, és, perdoneu l'expressió una mica vulgar, és anar manejant la perdiu sobre allò que s'està aprenent. Dinàmiques diferents, discussions, teatralitzacions, és igual, segons l'edat, segons donar voltes per activar la metacognició. Aquí tenim un petit problema, que a vegades els currículums són tan densos
que no ens donen temps per esponjar i fer tot això. Doncs no ens hem de buscar aquest temps o hem de... d'un inspector, Doncs no acabarem el currículum i ja està. Vale? Va, ja ho dic. Ha quedat gravat. Malament. No, ja m'enteneu què vull dir, no? És jugar. Jugar a treballar-ho de diferents maneres, no? I hi ha una altra manera també de veure això que no ho podem evitar. Us poso un exemple que jo utilitzaré la setmana vinent a classe. Vale? Jo a aquesta època estic fent classes d'anàlisi genètica. És una assignatura que té fama de difícil, no perquè hi hagi moltes coses per aprendre, n'hi ha poques, sinó perquè s'han d'aplicar contextos molt diferents. Vale? Hi ha una classe en particular, que a mi em costa més fer-la també, ho he de dir, que és la genètica quantitativa, i em toca dimecres de la setmana. Sempre començo dient el mateix. Això que us explicaré ara no entra a examen. No entra a examen vol dir no cal que us ho apreneu. Què fan tots? Seuen còmodament, separen el paper i el llapis de l'ordinador i m'escolten amb més atenció. I tu penses, si us he dit que no entra a examen, per què poseu més atenció? Doncs perquè si no entra a examen és que és una curiositat. I al cervell humà li encanten les curiositats. No pot deixar d'escoltar una curiositat. Sacrificarà una cosa important per una curiositat. Sempre. No us utilitzem. Vestim els coneixements importants amb anècdotes, amb curiositats, amb coses que activin la seva atenció. En 20 minuts els hi faig la part conceptualment més dura d'aquesta part de la genètica. Quan passen aquests 20 minuts els dic, ho sento, us he enganyat. Sí que entres. Petit moment d'estrès que recondueixo ràpidament perquè no es cronifiqui. L'estrès, quan és puntual, pot ser activador també. Eh? Què passa? No, tranquils. El que queda de classe, la propera i la següent, ho tornem a explicar tot, fem exercicis, pregunteu dubtes, preneu apunts. Però la comprensió profunda l'ha fet aquells 20 minuts. Vale? No podem evitar aprendre coses que ens despertin la curiositat. Doncs despertem la seva curiositat. Anècdotes, tafaneries... Vale? Aquesta és una línia argumental. Aprendre és un instint perquè no ho podem evitar. Però hi ha una altra línia argumental. Tots els instints biològics estan vinculats a la supervivència. Tots. I el cervell, cada vegada que el realitzem, qualsevol instint, ens recompensa amb sensacions de benestar o de plaer. És la forma que té el cervell d'assegurar-se que quan ens torni a fer falta ho tornarem a fer servir. Per exemple, menjar. És un instint biològic bàsic. Si no mengem, literalment morim de desnutrició. Per això després de menjar ens notem a gust. No dic un gran plaer, home, si és un bon tiberi, potser sí. Portem una certa satisfacció que fins i tot fa que ens entri una mica com de soneta. Bueno, mengem quan tenim gana, ja ho sé. Però anticipem que quan mengem tindrem aquesta recompensa del benestar de després de menjar. Per això quan tenim gana tornem a menjar. Ho podem aplicar a qualsevol instint, socialitzar, reproduir-nos, tots compleixen aquesta norma. Si aprendre és un instint, ha d'anar associat a sensacions de recompensa i de benestar. I va associat o no? A veure, és un aspecte que no podem estudiar amb adults. No el podem estudiar perquè els adults estem ja molt pervertits amb això. Hi ha adults que conservem el plaer pels aprenentatges. Vosaltres en sou un bon exemple. Vosaltres no em serviríeu com a subjectes experimentals, perdó per l'expressió, perquè ja esteu viciats. Si no notéssiu plaer per aprendre, ara no estaríeu aquí escoltant. Vale? I hi ha adults que han perdut, han dissociat el plaer d'aprendre. I normalment es dissocia a les etapes educatives. Finals de primària, secundària, es dissocia. Ara veurem per què i com ho podem compensar. Com ho sabem que aprendre comporta recompensa i plaer? S'ha estudiat amb bebès. Amb bebès quan aprenen a parlar. Els bebès són completament verges pels que fa els aprenentatges. Ningú els explica com han d'aprendre a parlar. N'aprenen per simple contagi, per simple imitació, per simple instint. S'ha vist que quan un bebè aprèn una paraula, i ara ve la part important, eh? I veu que la paraula que ha après és
reconeguda i valorada pel seu entorn, el seu cervell produeix una descàrrega de dopamina. És un neurotransmissor vinculat a sensacions de recompensa, plaer, benestar, optimisme i motivació. Dins el cervell tot això va junt, és un paquet que va junt, vale? És tan gran la descàrrega de dopamina, és tan gran la sensació de recompensa que nota, que ràpidament busca una altra paraula per aprendre, perquè tothom li agrada sentir-se bé, sentir plaer. Vale? Això es pot dissociar. Per què es dissocia? Quan en un sistema educatiu nosaltres tendim a valorar el resultat final del procés, l'examen, la nota, aquí tenim un petit problema. Hi ha alumnes brillants que sempre treuen bones notes, que sempre es veuran recompensats. I hi ha alumnes que els costa més, que els costa molt fins i tot, però que s'esforcen, perquè l'esforç forma part també d'aquests instints. El fet de satisfer l'entorn d'adults, aquest esforç, el tenen tots els infants. Si jo no recompenso aquest esforç, aquests alumnes que no són brillants, que potser fins i tot els costa molt, no notaran cap recompensa. No hi haurà cap valoració al final, valoració positiva, al final d'aquest procés d'aprenentatge. Per què s'han d'esforçar si al final no hi ha recompensa? I es dissocia. I aquí perdem molts alumnes. Molts. Vale? Quina és la solució? És molt fàcil. És no ens fixem tant en el resultat final, sempre ens hi fixarem, ja ho sé, però sobretot centrem-nos molt en el procés. No, això ja ho deien els grans pedagogs, ni no estem aportant res nou, ho estem explicant des de la neurociència. Si jo valoro, si jo reconec aquest esforç, el que estic fent és que aquests alumnes mantinguin les ganes d'esforçar-se, amb independència de que el resultat final sigui el que nosaltres volíem, que sempre ens hem de plantejar si el que volíem era correcte o no, però amb independència de que el resultat final sigui el que volíem o no, mantindran les ganes de continuar treballant, de continuar esforçant-se, de continuar assumint reptes. I això és el que permet continuar aprenent durant tota la vida. És el que ens permet no desconnectar-se del sistema educatiu. Aprendre és un instint. Ara bé, ens salto algunes, Bueno, aquí s'ha mogut una mica la fletxa groga, a vegades em passa, no sé per què. Bueno, aprenem per... Aquesta ja és pràcticament l'última, no patiu. Fins quina hora? Fins a 10, sí, queden 13 minuts. Quina mala sort, 13 minuts, no? Eh? 5 minutets, perfecte, 5 minuts. Vale. A veure, aprenem, deia, per instint, però amb un objectiu, que és poder adaptar-nos a l'entorn on vivim. És un entorn ple de novetats, de canvis. Vivim en un món incert, on hi ha novetats, on hi ha canvis, on hi ha incerteses. L'aprenentatge, el fet d'adquirir coneixements, el que permet és que ens puguem anticipar millor aquests canvis i aquestes novetats. Si aquest canvi és una amenaça, si l'anticipem, ens podrem protegir. I això està vinculat a la supervivència. I si aquest canvi és una oportunitat, el podrem aprofitar si l'anticipem. I això també millora les possibilitats de supervivència. És la part de supervivència vinculada a l'instint d'aprenentatge. Ara bé, davant d'una novetat, d'un canvi, hi ha persones que tenen la tendència a respondre amb por. Són persones poc transformadores, persones poc proactives, perquè si transformes hi haurà novetats, si ets proactiu tu generaràs novetats que em faran por, doncs no les genero. Són persones amb menys qualitat de vida, perquè la por és incòmoda, és un sentiment incòmode. Persones amb menys capacitat d'aprenentatge, perquè aprenem coses noves, no aprenem coses que ja sabíem, aprenem coses noves, ui, noves. Quina por. Vale? No és una crítica, no estic fent una crítica a la por. La por és una emoció bàsica que ens permet protegir-nos davant d'una amenaça. Vale? La por és imprescindible quan l'amenaça és real. És una crítica a tenir la tendència a respondre amb por davant de qualsevol novetat sense saber què és. Quina és l'alternativa? En què teix?
són les persones que tenen, o que tenim, m'agradaria sumar-me a aquest segon grup, tenim la tendència a respondre amb curiositat davant dels canvis i les novetats. La curiositat no implica acceptar les novetats perquè sí, perquè com que són noves seran guai. No, no, no. La curiositat sempre implica reflexivitat. Ja n'he parlat de la reflexivitat, eh? Es genera en aquesta zona del cervell que anomenem escorça prefrontal, que madura durant l'adolescència. Per tant, l'adolescència és una etapa clau per mantenir la curiositat durant tota la nostra vida. Ens cal la reflexivitat. Les persones curioses són persones més transformadores, perquè en principi les novetats no els fan por, per tant les examinen. Persones amb més capacitat d'aprofitar les oportunitats, perquè si davant d'una novetat respons amb por, serà una oportunitat que no l'aprofites. Persones més transformadores, més proactives, capaces de generar novetats. Perquè així com la por és incòmoda, la curiositat genera sensacions de benestar. I això sabem tots. Quan estem llegint un llibre que ens desperta la curiositat, ens falten hores per continuar llegint. Per què? Perquè estem a gust. Qualsevol aspecte que ens faci sentir a gust està vinculat a aquesta curiositat. Són persones, per tant, més transformadores, més proactives, amb més qualitat de vida. Perquè aquest benestar està vinculat, abans ho he dit, amb un neurotransmissor que és la dopamina, que és el que també genera motivació i optimisme. Per tant, són persones més optimistes, amb més capacitat de motivar-se per explorar el seu entorn, per buscar alternatives quan tenen una situació, un repte, un problema. No només és reflexivitat la curiositat, també inclou dues emocions que són bàsiques. Fixeu-vos que aquest eix que he posat, aquest eix que hi ha aquí en groc, és un eix que es mou entre la reflexivitat en una banda i per tant la impulsivitat a l'altra, per exclusió, i és també un eix emocional entre la por en una banda, que és una emoció, i dues emocions que són bàsiques. Una és l'alegria. L'alegria és una emoció bàsica. L'alegria a nivell emocional no és festa i xerinola, també ho pot ser, eh? Però l'alegria és una emoció bàsica que transmet confiança. L'alegria transmet confiança. Quan faig formacions de postgraus i això, poso sempre tres fotografies: una persona trista, una enfadada i una alegre. I pregunto, si haguéssiu de triar una d'aquestes tres persones perquè fos un company per fer un treball, algú que seurà al vostre costat, a l'autobús, al tren, a qui no coneixeu de res, a qui mai coneixereu de res, però que estarà 20 minutets assegut al vostre costat, a qui triaríeu? Tothom tria la persona que està alegre, perquè transmet confiança. Ningú tria mai la persona que està enfadada, perquè transmet sensació d'amenaça. Algun cop m'he trobat algú que em diu, home, jo quan somriuen massa, no me n'entendio. Entre aquestes tres, prefereixo la que està trista. No, clar, és que això té a veure amb les experiències d'infantesa, d'adolescència. Si algú ha tingut la mala sort a la seva vida de trobar-se amb una persona especialment hipòcrita, que li estava somrient, mentre li estava fotent la guitza, haurà après que aquests somriures poden ser traïdors. I per tant, es quedarà molt trist. Bueno, les experiències ens marquen. Però normalment us enfia la persona que està alegre. L'alegria, entesa com a confiança, és bàsica per ser curiosos. Si no confies en tu mateix, no t'atreviràs a ser curiós, per si un cas les pifies. Si no confies en el teu entorn, no t'atreviràs a ser curiós, perquè si les pifies, voldràs que el teu entorn t'ajudi a sortir del merder on t'hagis posat. És una emoció bàsica que hauria d'estar present sempre a la família, a la societat, als centres educatius, a tot arreu. Però que hem de tenir molt present els centres educatius. Transmetre coneixements a través de la confiança. Els alumnes han de confiar en nosaltres i per això nosaltres hem de confiar en ells. La segona emoció bàsica per ser curiosos: la sorpresa. La sorpresa que genera, bueno, quan hi ha una situació inesperada, un canvi de ritme, el sentit de l'humor ens sorprèn sempre i per això ens fa somriure. Qui tingui gràcia que l'utilitzi, qui no, que busqui una altra alternativa. N'hi ha moltes. No, ja m'enteneu, és generar moments de sorpresa entre els alumnes. Quina gràcia té la sorpresa?
activa una zona del cervell que s'anomena tàlem, que és el centre de l'atenció. Si això fos ara una classe de teatre i digués, simuleu una cara de sorpresa, què faríeu? Llogiríeu els ulls per fixar l'atenció. El tàlem ha entrat en acció i fixa l'atenció. L'atenció és important per aprendre qui hi ha. Però és que, a més, el tàlem, junt amb altres zones del cervell, entre les quals hi ha l'estriat, sensacions de recompensa, forma part dels circuits de motivació. I la motivació és important per mantenir les ganes d'esforçar-nos, d'aprendre, de treballar en el decurs del temps. La sorpresa activa l'atenció i activa la motivació. La motivació, ja ho he dit, va lligada al neurotransmissor dopamina, que genera benestar, plaer i optimisme. El còctel perfecte per ser curiosos i per voler continuar aprenent, per voler continuar esforçant-nos. I queda un últim petit detall. Resulta que la motivació implica sempre un aport extra d'energia al cervell. Quan estem motivats, els vasos sanguinis del cervell es dilaten. I això fa que arribi més sang. Més sang vol dir més oxigen i més glucosa, que són els aliments del cervell. Quan estem motivats, el cervell funciona amb més eficiència perquè té més combustible. Vol dir que tot allò que aprenem quan estem motivats ho aprenem amb més eficiència. Pot estar més estona treballant sense cansar-se perquè té més combustible. I a més ens fa sentir a gust perquè està vinculat a la dopamina. Aquest eix emocional és el que abans deia. Quan deia, com més connexions tingui un cervell millor, més possibilitats de riquesa de vida mental, queda un segon factor, l'estat emocional. Si l'estat emocional que generem, pel motiu que sigui, està més proper a la por, seran coneixements que no es voldran utilitzar perquè seran persones poc transformadores, poc proactives, amb menys capacitat de continuar aprenent. Si l'estat emocional el vinculem a sorpresa, a confiança, a sensacions de benestar, seran coneixements, seran connexions que sí generaran profit, generaran capacitat de ser curiosos, capacitat de continuar creixent, d'analitzar-te, de ser reflexiu també en tu mateix, d'autoanalitzar-te, persones, alumnes, capaços de dirigir millor la seva vida cap allò, cap allà on ells creguin que és més convenient, que resulta més satisfactori. I això és tot el que us volia explicar. Moltes gràcies. Aquest màster en el cervell, en el tàlem, l'amígdala, que jo identificava una altra part del cos. Aquest altre és el sistema immunitari, sí, no? Sí. No té res a veure. Doncs l'estriat, la dopamina, vull dir, hem après moltes coses aquesta tarda, segur que alguns més que d'altres. Obrim el torn de preguntes, anem una mica amb retard, però crec que les podeu formular. Jo, mentre passen el micròfon, que no sé qui és l'encarregat de fer-ho, però tenc que estar allà els companys allà mirant com ho fem, li plantejo una primera per trencar el gel i perquè doncs, puguem donar temps a això, a que si teniu alguna pregunta li formuleu al senyor David Bueno, també evidentment al senyor Pujol. Ha parlat abans, ho has definit en un momentet l'actual sistema educatiu com a barroc i has fet una pinzellada de que hi ha coses que s'estan intentant canviar, no? Des de la teva òptica de neuroeducació, doncs, va encaminats aquests canvis o quina seria la fórmula una mica més bona per millorar el nostre sistema educatiu tan important per tantes coses, no? Home, jo penso que els canvis estan anant en la bona direcció. El fet, per exemple, el currículum de primària no l'he mirat gaire, me l'he mirat però per sobre, vale? El que estic molt ficat és amb el de batxillerat. Tinc un encàrrec del Departament d'Educació per fer una sèrie de models competencials de totes les matèries de batxillerat per ajudar els docents a aplicar-ho, perquè no s'ha fet massa fins ara, no? S'ha fet en algunes matèries, en la majoria no. I això va en la bona direcció. De fet, el currículum
explícitament diu que l'ensenyament ha de ser competencial. I això va en la bona direcció. Competències vol dir, bueno, ho sabeu millor que jo, vol dir una amplitud de mirades més àmplia. És potser no tenir tants coneixements acadèmics, però els que tens, saber-los utilitzar. Que de fet l'educació ha de servir per això. No ha de ser una enciclopèdia, no hem de ser enciclopèdies amb potes, hem de ser gestors de coneixements per poder-los utilitzar quan ens faci falta en contextos nous, perquè el futur no sabem quin serà. No sabem quin serà, per tant, el coneixement ha de ser dinàmic, ha de ser fluid. ¿Vale? Per tant, en aquest sentit, crec que sí, que anem en la bona direcció. També anem en la bona direcció el fet que siguin més permeables els diferents nivells educatius. És a dir, quan abans hi havia una primària, una secundària, un batxillerat, si no feies el batxillerat havies d'esperar els 25 anys per entrar a la universitat amb unes proves específiques, no sé què, això era molt mutilador per moltes persones. ¿Vale? El fet que ara puguis anar més endavant i endarrere, el fet que puguis decidir fer el batxillerat en 3 anys. Abans ja hi havia centres que ho feien, El centre on van estudiar els meus fills, ara ja, per cert, hem superat l'adolescència, però... El centre on van estudiar els meus fills, de manera alegal, permetien fer el batxillerat en 3 anys als alumnes que els costava, però que podien. Com? Doncs s'inventaven una repetició, un no sé què, ja està. Bueno, ara és legal fer-ho, serà legal fer-ho. Això està molt bé, perquè hi ha molts alumnes que potser en 2 anys el nivell d'estrès seria tan alt que no anirien bé, i en 3 anys ho pots fer païnt-ho tranquil·lament, vale? O aquest batxillerat que pots tu triar què vols fer. És que què menys que poder triar què vols de la teva vida, no? I pots triar assignatures artístiques i tecnològiques i científiques i humanístiques. Bueno, jo trobo això va en la bona direcció. Aquí la universitat encara fallem. Hi hauria d'haver més permeabilitat entre estudis. Clar, a vegades ens trobem alumnes que han començat, jo tutor d'un grup de 30 alumnes, els tutoritzo durant 4 anys, des de primer fins a quart, i llavors agafo un grup nou, no? I m'he trobat més d'una vegada amb algun alumne, l'últim no fa massa, a meitat de segon de biologia, i que veia em diu, escolta, m'interessaria a mi fer filosofia. He descobert la filosofia a través d'algunes lectures que he fet de biologia. Doncs, xaval, has de començar a fer primer una altra vegada. I tu n'apagar-ho tot. Bueno, doncs aquí falta permeabilitat. Perquè no pots convalidar... Ostres, a veure... L'origen de les espècies, de Charles Darwin, és un llibre biològic i és un llibre filosòfic. Per tant, hi ha molts aspectes de biologia, coses que per filosofia són importantíssims. I al revés també. Vale? Pot ser un filòsof que digui, doncs avui fer biologia. Doncs escolta, no cal que facis bioestadística i no cal que facis no sé què, i aprofita, no? I encara ens falta aquesta permeabilitat, però jo penso que el futur ha d'anar per aquí i estem anant en la bona direcció i esperem que el canvi duri anys. Vull dir que no es tornin a canviar d'aquí 4 anys. Això és el que fa molt mal. Això no treu que faci falta més inversió, vale? No. És a dir, una cosa és el currículum com a tal, una altra és que no calgui més inversió, que siguem de, si hem de començar el 5 de setembre o el 20 de setembre, això són altres aspectes, vale? Que no estan vinculats directament al currículum. I que també són importants, però que com a currículum jo penso que anem cap a la bona. Cap a la bona. La pauta ideal és que no comencin a experimentar amb drogues. El gran problema de les drogues, a banda de tot el perjudici físic que comporten i mental, totes les drogues, absolutament totes, perjudiquen el cervell, totes, vale? El gran perjudici que tenen és que totes actuen directament sobre l'estriat, aquesta zona que genera sensacions de recompensa. Per això, quan una persona comença experimentant drogues, és tan difícil, després li costa tant deixar-ho, perquè té l'estriat a tope. I encara que físicament es pugui sentir fatal, el cervell
emet senyals de hosti que guai, vale, quina recompensa que nota. Aquest és el gran problema. Per tant, la millor manera és evitar que comencin a provar-ho. Com? Generant un ambient on aquest estriat ja generi sensacions de recompensa. Clar, un ambient on els estem obligant a aprendre coses que no els importen de res. Amb un sistema que a vegades no va amb ells. Amb una edat, l'adolescència, on el que el seu cervell busca per sobre de tot és socialitzar. Més que qualsevol altra cosa, busquen socialitzar amb els iguals. Per això ha sigut el col·lectiu més perjudicat a la pandèmia. Tots hem sortit tocats, tots, d'una manera o altra. La gent gran també, per descomptat. Però tots els estudis que s'han fet, i n'hi ha més d'una... Mira, fa un any hi havia ja una cinquantena, ara deuen ser més d'un centenar. Tots els estudis que s'han fet indiquen que el col·lectiu més afectat són els adolescents i els joves, perquè no han pogut socialitzar tant com el seu cervell els demanava. Si nosaltres, dins del sistema educatiu, especialment a secundària i batxillerat, no, no, les coses són difícils, eh? Has de treballar tu, has d'estudiar tu. Aquí estem en contra, estem anant en contra de que el seu cervell busca. Si estimuléssim més el treball col·laboratiu, amb grups, aquí estaríem anant una mica més en la direcció del cervell. I això generaria més sensacions de recompensa i disminuiria les probabilitats de que busquessin la recompensa amb substàncies tòxiques. Per tant, la millor actuació sempre és la prevenció. Clar, aquí tenim aquella disquisició. Amb el treball col·laboratiu, especialment a aquestes edats, s'aprèn igual que clavant colzes i estudiant? Bueno, potser no. Potser s'aprèn menys. A mi no em preocupa gens, perquè s'aprèn millor. S'està aprofitant el potencial del cervell d'aquesta edat que busca socialitzar. Vale? Sabran menys coses? Potser sí. I què? Les sabran aplicar millor perquè hauran adquirit aquests coneixements amb molta més eficiència. Aquí moltes vegades, m'enrotllo molt jo, aquí moltes vegades el problema el tenim a l'hora de fer els exàmens. Clar, si jo faig un treball molt competencial, faig un treball molt col·laboratiu a l'aula, i l'examen és individual i memorístic, aquí tinc un problema molt greu, perquè els he format per fer unes coses i els en demano unes altres. Ells què aprendran? Que la col·laboració és molt guai, però que al fons el que a mi em toca és aprendre-ho per mi mateix i passar als meus companys, i que la competencialitat, que guai, però no res, perquè al final, si no dic de memòria allò que m'han explicat, no trauré bones notes que em faran falta per accedir a uns estudis determinats. Aquí hem d'ajustar tota la part d'avaluació. De fet, aquest encàrrec que tinc del Departament d'Educació és per fer models d'avaluació competencial pel batxillerat, perquè això pugui filtrar cap a la docència i cap a la selectivitat, si és possible, no? No és difícil de fer-ho, i també us explico una petita experiència que vaig fer l'any passat amb els meus alumnes. L'any passat, les classes d'anàlisi genètica van ser online. Fins al maig, que no vam poder tenir una classe presencial a la setmana, totes van ser online. Clar, vol dir 3 hores de la setmana online, però no només de genètica, fan 4 assignatures o 5 assignatures més. Si jo, la meva idea va ser, si cada professor fem el mateix rotllo que faríem a classe online, els estem matxacant. La docència online per alumne requereix molt més esforç que la presencial, perquè falta la socialització. Vale? Precisament per això. Per tant, què vaig fer? Jo feia una sessió de cada 4 on feia un petit resum del que tocava, un petit resum posterior a les 3 sessions de d'abans, que el que feia era, els donava materials, capítols de llibre, uns resums que jo havia fet perquè per grups preparessin aquella temàtica. Vaig crear sales online, digitals, on es poguessin trobar per grups, i a les hores de classe jo no me les escatejava, sinó que el que feia era anar passant de sala en sala per veure com ells anaven treballant els materials d'aquests i ajudar-los. Però entre ells, jo només estava allà de simple convidat de pedra per si feia falta. I el dia que sí feia la classe, que era un resum,
per veure que no s'havien deixat res important. Clar, arriba el dia de l'examen, que ja el vam poder fer presencial. Clar, la pregunta és, si per primer cop els he fet treballar cooperativament, ara l'examen no el puc fer individual, perquè no és el que jo els he estimulat a fer a les classes. Clar, com fas un examen col·laboratiu on cada un s'emportarà la seva nota? Què vaig fer? Doncs l'examen dura 3 hores. I al començar l'examen ja els hi vaig dir, les dues primeres hores, cadascú el seu examen. Quan hagin passat 2 hores, us deixo 5 minuts de rellotge perquè us pugueu aixecar d'on esteu asseguts, no podeu agafar l'examen, l'examen s'ha de quedar allò, però podeu parlar entre vosaltres i comentar la jugada. Preguntar-vos el que no hagueu entès. Clar, 5 minuts no dona per massa. I l'última hora, cadascú el seu examen. L'únic que us demano és que aquella pregunta que hagueu compartit amb els companys, me la marqueu, valdrà igual que les altres, no valdrà menys, la marqueu i em digueu per què heu cregut convenient preguntar-ho. Perquè no ho sabíeu, perquè era massa difícil, perquè l'anunciant no s'entenia. Bueno, va ser una catarsi absoluta, va ser brutal. En aquests exàmens has d'estar molt pendent perquè sempre hi ha la temptació de mirar del costat què està fent. No perquè no ho sàpiguen, són alumnes, és un grau de biotecnologia, que han entrat amb unes notes estratosfèriques, de més de 12 sobre 14. Tots alumnes brillants, que treuen bones notes, però igualment miren al costat per garantir que ho han fet prou bé. No vaig veure a ningú mirant el veí, perquè sabien que després ho podien fer legalment. Les notes van pujar, sí, 2 dècimes, sobre 10 punts. Això és irrellevant. I què? Ningú aprova el suspens per 2 dècimes. Perquè quan treuen un 4,7 o un 4,8 jo ja els aprovo directament. I no vull que em vinguin a regatejar ni a plorar. Ni ells, per dignitat seva i meva. Per tant, perquè vinguin a regatejar ja els aprovo i s'ha acabat. Vale? I els hi dic, que a més a més, no em tallo. Doncs van pujar 2 dècimes. Bueno, és aquesta mica que vam poder treure dels companys. I què? El nivell d'estrès va ser el més baix que he vist mai. Ho notes pels moviments que fan, per com han de beure aigua, l'estrès resseca el coll, i la majoria van baixar de l'examen amb una rialla d'orella a orella, desitjant-me bon estiu. No m'hi ha passat mai a la vida. Incorporar 5 minuts de treball col·laboratiu en un examen no costa gens, les notes no canvien significativament, però aconsegueixes rebaixar l'estrès i donar significat a tot allò col·laboratiu que has fet. Per tant, hi ha moltes maneres de fer-ho. Segur que ens estendríem molt més fer-li preguntes al senyor Bueno i escoltant les seves experiències i el que aplica a les classes, però volem ser puntuals, que tots tenim també coses després d'aquí, i us agraïm molt la presència aquí amb aquest acte de tanta gent. Fins la propera, gràcies.